Jo sóc la Marina Regrols i estic aquí en el programa Innompren per desenvolupar una idea de negoci que és Bioclic, que es tracta de construcció sostenible entorn de la bioconstrucció i nous materials i tota una sèrie de conceptes nous. I bé, aquesta sessió de màrqueting digital, doncs, bueno, és que és imprescindible, vull dir, en realitat és una eina que és necessària, però que, bueno, el millor el guru, però jo no he tingut una formació al respecte i és una eina fonamental per donar-me a conèixer, vull dir, ha anat molt, molt bé. I, bueno, tot de conceptes com el ranking page i d'aquestes coses que vas veient però no vas entenent, no? I que posant pues, una sessió t'ho reconeixen tot i és perfecte. Doncs jo sóc el Ferran Curtó, estic en un projecte de la Casa Pública, que és una cosa embrionària que està en l'àmbit de la democràcia i de les comunitats de pràctiques i les xarxes professionals entre els treballadors públics. I llavors doncs em va molt bé perquè encara que veig que no m'acabaré dedicant a fer aquesta funció concreta de les eines digitals, està molt bé perquè a l'hora de potser comptar amb alguna col·laboració d'alguna altra persona pots estar informat sobre la multitud d'històries que hi ha perquè és tot un camp i aquí te n'adones doncs, que és interessant saber Google Analytics, saber el del PageRank, saber les diferents opcions que hi ha del Click and Pay o Pay per Click i totes aquestes coses que jo si no hi ha una sessió d'aquestes no m'entero. El camp és molt ampli i a més està en creixement i per tant val la pena.